Així activa, allà va com una... Aquí perfecte. Aquí som sí. No, ja som molt dobles. Estem en directe al Facebook també. Pels que ens seguiu a Instagram, no sé si se sent bé o no se sent bé, més que res per saber si he de cridar una miqueta més, si us podeu fer alguna aportació al xat del directe, si us plau. Una mica enretada, Sí, sí, correcte. Estem bé, la càtera. Se sent bé? Perfecte. Vale. Doncs estem connectats a tot arreu, doncs vinga, comencem. M'he tret la mascareta, si em permeteu, els que estem a la sala. Gràcies per acompanyar-nos, tant els que esteu aquí a la sala com a les persones que ens seguiu pels canals oficials de l'Ajuntament, a les xarxes d'Instagram i de Facebook. Gràcies per acompanyar-nos, com deia, i per assistir a aquesta assemblea informativa que plantegem des de l'Ajuntament. La veritat és que en teníem moltes ganes, teníem ganes de que ens sentéssim en una sala, de poder parlar, de poder explicar-vos. Sabem que venim d'un any molt dolent per la pandèmia i també que com a Ajuntament segurament ens han quedat algunes coses pendents, algunes coses per fer, segurament ho podíem haver fet millor, però penso que el més bo és que sabem que ho sabem fer millor, perquè pensem que ja ho hem demostrat i ho podem fer millor, i la voluntat és que aquesta assemblea informativa d'avui comenci, sigui un inici d'aquesta nova etapa dintre d'aquesta legislatura, amb ganes que la gent del poble, ja sigui a partir de les xarxes socials o la gent que esteu presents, ens expliqueu les coses, ens doneu suggeriments, ens opineu sobre les coses que creieu que estem fent bé, les que estem fent malament també, i sobretot amb ànim de construir entre tots aquest poble que tant anava bé. Bé, la sessió d'avui l'hem partit en 5 apartats: el pressupost 2021, les inversions 2021, una mica d'explicació de l'estat econòmic de l'Ajuntament, aquests projectes de futur en els que estem pensant i també un apartat de preguntes i suggeriments perquè entre tots puguem debatre, tant els d'aquí com els de casa, que també mitjançant el xat ens podreu preguntar el que cregueu oportú. Bé, pel que fa al pressupost, els pressupostos de l'Ajuntament són públics. Recordeu que sempre que vulgueu els teniu disponibles a la sala electrònica de l'Ajuntament, allí estan penjats des del 2017 fins al 2021, amb ànim sempre d'ensenyar-vos els números de l'Ajuntament i que sempre que hi hagi algun dubte ens pugueu preguntar a qualsevol dels regidors, a la secretària o a mi mateix, a l'alcalde, els dubtes que tingueu sobre les partides. Una cosa important dels pressupostos i sobretot dels números de l'Ajuntament és l'ARSAL, la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de les Administracions Locals, que aprova el govern de Rajoy el 2013. És una llei que ens condiciona moltíssim, res té a veure abans de l'ARSAL amb el després de l'ARSAL, sobretot per dos temes bàsics: estabilitat pressupostària i regla de la despesa. És a dir, els ajuntaments tenim una regla que ens diu fins a on podem gastar, el que podem gastar i el que podem deixar de gastar, i estabilitat pressupostària, després veureu els capítols del resum dels pressupostos, que ens diuen que del capítol de l'1 al 5 d'ingressos no pot ser més petit que de l'1 al 5 de despeses, i per tant que hem d'estabilitzar-nos aquí. I segurament el més complicat i el que més ens perjudica és que tot aquell romanent que generem municipis com el nostre, que encara tenim cert endeutament, doncs no es pot utilitzar. Per tant, portem uns quants anys, en aquest cas 8, molt perjudicats per aquesta llei que tothom deia que s'aniria abolint amb el pas del temps, però de moment no ha passat. I després comentar-vos que el pressupost també és una eina, com diu aquí, viva, que canvia al llarg de l'any. Tenim aquestes modificacions perquè en cas que ens arribi alguna subvenció o algun ingrés amb el que no comptàvem, es fa el que es coneix com a modificació de crèdit i, per tant, si ens arriba un ingrés nou, podem fer una despesa nova. Ens fixem en aquest cas en els pressupostos d'ingressos del 2021. Aquests són els pressupostos aprovats per l'Ajuntament per aquest any 2021.
Impostos directes, el que paguen els veïns i veïnes de Castellserà, IBI rústic, IBI urbà, vehicles i impost d'activitats econòmiques. Ingressem des de l'Ajuntament 309.000 euros en aquests conceptes. Impostos indirectes, licio, impost de construccions i obres, 8.000 euros. Capítol 3, taxes, preus públics i altres. Aquí cap una miqueta tot. El que es paga d'aigua, el que es paga de clavegueram, el que es paga de recollida de la brossa, els abonaments de les piscines, quan es fa una festa, doncs, si es venen tíquets d'un sopar, les taules dels palcos de la festa major, tots aquests petits ingressos de taxes sumen un total de 172.000 euros. Després tenim les transferències corrents, Estat, Generalitat i Diputació. Es coneix per transferència corrent aquells ingressos que aquestes tres administracions bàsicament ens fan de forma corrent. Cada any nosaltres de l'Estat tenim l'aportació que ens fa l'Estat, que gairebé són uns 200.000 euros, per tant, més del 50% d'aquesta partida ens ve de Madrid. Tenim després el fons de cooperació local, que és el que ens ingressa la Generalitat cada any, que això des del 2011 que ha vingut molt també a la baixa, estem parlant d'uns 50.000 euros, i després altres ingressos de Generalitat i Diputació per coses corrents. Despeses, per exemple, del tema de jutge de pau, que això ens ho paguen des del Departament de Justícia, o altres plans que es puguin fer de forma corrent, sobretot des de la Diputació de Lleida. Ingressos patrimonials, arrendaments. Què vol dir això? Bàsicament el que cobra l'Ajuntament per l'arrendament d'alguna finca, bar de les piscines i la casa del metge que la tenim a lloguer. Això ens suposa uns 5.400 euros l'any. I el capítol 7 de transferències de capital, que són les no corrents, és a dir, totes aquelles línies de subvenció que surten per qualsevol cosa des de qualsevol departament d'Estat, Generalitat o Diputació. Aquest any és molt gran, no és l'habitual. Després veurem una miqueta quin és el pressupost base de l'Ajuntament. Aquest any són 475, hi ha 370.000 euros del PUOS de la Generalitat, una subvenció de 50.000 de l'Agència de Residus i una altra subvenció de 60.000, crec que és de la Diputació de Lleida, però no és l'habitual. Tenim uns ingressos, per tant, que volten el millor 300.000 euros. A nivell de distribució veureu que els impostos directes i tot plegat ens suposa un 24% dels ingressos que tenim a l'Ajuntament, un 25% són aquestes transferències corrents i en aquest cas un 37% aquestes transferències de capital que, recordo, són extraordinàries. Això no sempre hi és. Aquest 37% que ara ens ocupa molt, habitualment no el tenim. Pel que fa a les despeses, capítol 1, personal, els treballadors de l'Ajuntament, sou, seguretat social i altres despeses vinculades als treballadors, 222.000 euros. Pel que fa a béns corrents i serveis, és la partida més gran, 450.000 euros. Aquí entra tot el manteniment dels diferents equipaments que tenim nosaltres a l'Ajuntament, manteniment de la via pública, subministraments de materials, recollida de la brossa, electricitat, subministraments d'electricitat als diferents equipaments, cultura i festes, treballs tècnics que es puguin fer, les feines de recaptació d'impostos que també a nosaltres ens cobren, així com a tots aquells serveis per exemple, serveis d'assessorament urbanístic, serveis d'assessorament informàtic i d'altres temes que siguin així més de manteniment, diguem-ho així. Aquest és el capítol 2. Capítol 3, despeses financeres d'interessos i comissions, 3.000 euros. Aquest és el pressupost del 2021. Transferències corrents, el capítol 4. D'aquestos 40.000, que estem parlant de convenis, consorcis i associacions, la majoria en aquest cas és el conveni que tenim amb el Departament d'Ensenyament per l'Escola Bressol. Dels 40, 35, algo més de 35, van per pagar l'Escola Bressol mitjançant un conveni que tenim amb el Departament d'Ensenyament. La resta, doncs, hi ha la part que aportem, per exemple, a l'Autoritat del Transport Metropolità, que és el tema dels autobusos que passen per aquí. Una part està finançada per l'Ajuntament i paguem aquí, igual que les entitats municipalistes, ATM, Federació de Municipis, que tot això són convenis que tenim amb ells i que paguem. Capítol número 5, fons de contingència. Això és una novetat que surt també amb l'ARSAL, amb aquesta llei de racionalització i sostenibilitat de les administracions locals, i és que ens obligui a tots els ajuntaments a disposar d'una partida, no diu l'import, però més o menys nosaltres ens hem mogut sempre entre els 20 i els 30.000 euros, perquè sempre que un ajuntament tingui alguna despesa amb la que no comptava, tingués partida pressupostària per fer-hi front. Com que no us deixo utilitzar el romanent de tesoreria,
el que fa és obligar a posar una partida per fer front a les despeses que puguem tindre. Inversions reals, doncs el que coneixem per obres, bàsicament, d'acord? Aquest 2021 doncs, és un any molt agraciat, 534.000 euros, i després els passius financers, els préstecs a retornar. En aquest cas, gairebé 30.000 euros, 27.500 de préstecs a llarg termini. Les despeses, doncs, un 17% aproximadament, un 20, un quart, que és el que més o menys gastem en personal, un 35% que seria despeses en béns corrents, els manteniments bàsics, i després aquest any s'emporta la palma el 41% en inversions, que sempre depenen una miqueta de les transferències aquestes extraordinàries que puguem obtenir d'alguna administració. No és l'habitual, i menys els darrers anys, ho repeteixo. Pel que fa a les inversions previstes aquest 2021, doncs són 5 bàsicament. L'ampliació del poliesportiu, amb un pressupost de 483.000 euros, un projecte de neteja de l'abocador, amb un pressupost de 48.000. Aquest projecte de neteja està finançat al 100% per l'Agència de Residus, no hem de pagar res per això. Es tracta d'un projecte que bàsicament contempla la retirada dels pneumàtics de l'abocador incontrolat que tenim a la Guixera i a més també la retirada de les runes i de les terres que tenim a darrere del cementiri, que ens està perjudicant també una miqueta els nitxos, hem anat acumulant allí i al final, evidentment, això s'ha de treure. I després tenim 3 partides petitetes que són habituals, que és una partida per compra de material mèdic del consultori, una partida per arranjament de voreres i una partida d'estris de treball. És a dir, el 2021 és un any complicat. Si algú m'ha parat pel carrer aquests dies, m'ha preguntat com estem, què fem, com és que no feu allò, com és que no feu allò altre, doncs els dic això. Senyors, el 2021 l'Ajuntament disposava, tenia en compte que això ve d'una subvenció, que això està lligat amb una subvenció, disposem de 2.400 euros per invertir. És la realitat. Tenim 2.400 euros i vam decidir destinar així. D'aquí que el 2021 ens haguem plantejat com a Ajuntament que sigui una mica un any de traspàs, un any de fer força manteniment, tot i que sembla que encara no hem començat, la voluntat hi és, haureu vist moltes voreres marcades, haureu vist d'altres elements que tenim a punt per començar, estem esperant que ens vinguin els paletes o esperant que sigui el moment idoni per fer-ho, però el plantegem com un any de traspàs, com un any de preparació de projectes, perquè econòmicament hi ha això, 2.400 euros. Pel que fa a les obres del pavelló, que veureu que és un número molt gran, per què es fan i quin és l'objectiu principal d'aquesta obra. Quan surt el PUOS 2019-2021-2024, com sabeu, aquesta Xerà, quan nosaltres entrem a l'Ajuntament hi ha 3 grans obres en marxa: residència, garuta, poliesportiu. La garuta ja queda acabada, tenim la residència i el poliesportiu, i en aquest moment som conscients que l'obertura de la residència pot anar lligada a una concessió i per tant aquí un privat també faci una part d'inversió. I per altra banda tenim el pavelló poliesportiu que no compleix amb moltes coses. Allà tens, si jugava a futbol sala, perquè les mides de futbol sala complien. És una cosa que compleixi poder jugar i l'altra que s'hi pugui jugar perquè legalment el pavelló no té la instal·lació elèctrica legalitzada, no té una instal·lació de protecció contra incendis, no compleix amb les portes d'emergència, no té els accessos preparats, no perquè estigui mal fet, sinó perquè és un equipament que està en obres, és un equipament que no està acabat. Per tant, hi ha aquesta necessitat d'acabar-lo per poder utilitzar-lo de forma legal. I d'aquí que ens plantegeixen, doncs, amb el PUOS, que també anava una miqueta limitat perquè la Generalitat té marcades les línies a seguir, per tant podem estar contents perquè hi ha ajuntaments que s'han quedat sense diners perquè per primera vegada el PUOS es plantejava com una concurrència competitiva. Abans era una repartidora, eres tant, te tocava tant, ara és una concurrència competitiva, és a dir, els millors projectes són els que reben diners. I en aquest sentit nosaltres vam tindre un bon projecte i pel 2020, per això l'estem executant ara mateix. Per tant, aquí sí que ens hem de posar una medalla tant la part tècnica de l'Ajuntament com la part política amb la redacció del projecte d'aquest PUOS i aquesta concurrència competitiva perquè hi ha ajuntaments del voltant que s'han quedat sense diners.
El total del projecte d'execució per contracte són 483.000, que és el que deien de la despesa, però comencem per baix. 21% d'IVA, 83.000 euros. L'IVA als ajuntaments ens el mengem tot, no desgravem. No és que m'arriba una factura, l'IVA me'l tornen i la que fa jo l'IVA me'l quedo. No, ho he dit al revés, però... Aquests 84.000 euros se'n van a Madrid i no tornen. Bueno, a Madrid, a Catalunya... No ho dic per aquest sentit, vull dir, se'n van i no tornen perquè els paguem. Per tant, tinguem en compte que del total del projecte d'execució per contracte, 84.000 són d'IVA. Anem al projecte de 399, quasi 400. Tots els projectes, sobretot el que és administració pública, parteixen d'un projecte d'execució material que s'hi ha d'afegir un 19% de despeses generals i benefici industrial. Per tant, dels 400 ja anem als 336, que és el projecte d'execució material. I d'aquests 336 n'hi ha 263 que són d'obra civil, 68 que són d'instal·lacions i 3.000 que són de seguretat i salut laboral. Clar, partim d'un projecte que el que diríem l'obra són 260.000 euros, ens acaba costant 200.000 euros més entre una cosa i una altra. Perquè el projecte d'instal·lacions contempla, entre altres coses, la legalització del sistema elèctric, que no està legalitzat, la instal·lació del projecte contra incendis, que no n'hi ha, perquè no tenim 4 extintors i el que no tenim és ni mangueres ni coses que si passés un incendi ens pugui ajudar a extingir-lo i a més, per exemple, les portes de seguretat que també estarien en el tema d'obra civil. Què hi fem al pavelló? Us han posat una mica d'un plano perquè ens puguem fer una idea ràpida, perquè tothom passi per allà davant i diu aquí anirà això, aquí anirà allò, us ho expliquem. Això és la carretera de Penelles, d'acord? Això és la pista d'estiu. L'accés al pavelló serà per la pista d'estiu, pel porxo que hi ha ara. Que ja s'entreveu que hi ha, d'acord? Que agafa una part de la pista d'estiu. Hi ha un porxo amb dues portes, aquí una sala de control que ens permetrà la venda d'entrades en cas que hi hagi algun esdeveniment que ho requereixi, i només entrar tindrem un gran hall que ens ha de permetre fer diverses coses. Hi havia l'opció de posar una barra fixa, per exemple, però clar, vam pensar que una barra fixa el que fa és condicionar l'espai. En cas que tu vulguis col·locar una barra, doncs poses barres metàl·liques i ja ho tindràs. D'aquesta manera tens un espai que et permet fer una exposició, fer una bona recepció, un espai ampli i que podem muntar una miqueta al nostre gust. Aquesta plataforma el que fa és permetre que s'accedeixi a les graderies des d'aquest pla, diguem així. La línia del mig de les dues graderies és el pla de la nova construcció, de manera que, sobretot la gent, evidentment és perquè la gent accedeixi a les graderies, però sobretot la gent amb cadira de rodes o mobilitat reduïda, doncs podrà accedir a les graderies per això perquè està al mateix nivell. També es construeix una rampa que permetrà l'accés amb cadira de rodes o mobilitat reduïda a la pista i també l'accés a la pista per les escales. Això és una primera fase, diguem. Després tenim la part dels lavabos, d'acord? En veieu molts. Per què n'hi ha tants? Doncs perquè qualsevol pla d'autoprotecció i la llei el que diu és que, segons l'aforament, tu has de tindre unes cabines sanitàries concretes. En el cas del pavelló de Castellserà estem parlant d'unes 1.000 persones d'aforament, això vol dir 12 cabines sanitàries per llei. Ara no ho complim tampoc, d'acord? Aquí en tenim 4, aquí en tenim 7 i aquí tenim una dels mínims vàlids que suma 12, d'acord? Però per 1.000 persones d'aforament també no només no val un lavabo de minusvàlid, sinó que n'hauríem de tindre 2, d'acord? Llavors el que fem és adaptar el bany que hi ha mirant l'escenari de frente a l'esquerra com un lavabo per a minusvàlids. Tot allò també s'ha ficat a terra i s'ha adaptat perquè sigui un lavabo per a minusvàlids. En aquest cas del mig també el lavabo de minusvàlids tindrà un canviador per a nens petits. Per tant, anem a complir el tema de les cabines sanitàries i després les portes d'emergència. Tindrem una nova porta d'emergència que ens permetrà sortir cap al pati del costat, una que ens permetrà sortir cap a la vorera, les dues d'entrada, a part de la que tenim actualment que ens ajuda a entrar, més la nova que vam fer de descàrrega al costat de l'escenari. I amb això ja hi ha les suficients portes per poder evacuar aquestes 1.000 persones en cas que hi hagi qualsevol cosa. Clar, sembla que sigui poca cosa pel preu, però al final també hi ha molta cosa de legalització que aquí no es veu, d'acord? La de dalt seria la mirada des de la pista d'estiu, aquesta és la porta per la que entrem, d'acord?
Aquí hi ha aquest porxo amb l'entradeta, aquesta seria la vista des de la carretera de Penelles, on hi ha aquesta porta de sortida, i aquí un detall de les dues portes. I aquesta és la visió que tindríem si miréssim de l'escenari cap a la carretera de Penelles. Aquí nosaltres entraríem per aquí, hi ha el porxo, una petita rampa, les dues portes, aquí podríem accedir a la pista, la rampa que ens dona accés aquí a la pista d'estiu, les escales, les tres portes dels lavabos, la porta d'emergència que surt cap a la vorera i en aquest cas és vidriera. Les portes finalment aquesta tarda hem fet visita d'obra, el dijous és dia de visita d'obra, de moment no les farem. La idea d'aquestes portes és comunicar amb les portes actuals que estan penjades a dalt perquè hi hagi una passarel·la de servei per poder treballar a alçada, diguem-ho així. Però com que de moment no està previst i la voluntat del projecte era executar obres perquè el pavelló fos legal i el poguéssim utilitzar, doncs hem anat també a disminuir una miqueta de despeses. Bé, fins aquí la previsió d'inversions, l'explicació del pavelló, i ara us explico una mica com està de números el nostre ajuntament. Han posat tres inputs. La variació de l'endeutament de l'Ajuntament de Castellserà, quan entrem nosaltres a l'Ajuntament, el 2012 tenim un endeutament del 44,77%. Hem de retornar gairebé als bancs poc més de 300.000 euros sobre uns ingressos ordinaris de 780.000, 790.000. El 2021 el tanquem, l'obrim, diguem-ho així, amb un endeutament del 17,77%, amb la voluntat de, el 2022, estar al 0%. Hem fet una modificació de crèdit, hem agafat romanent, perquè l'única cosa bona que ens ha pogut aportar el Covid és que s'han parat les regles de la despesa i per tant han pogut estirar una mica més el braç que la màniga, diguem-ho així. I la voluntat és que el 2022 estiguem al 0%. Per tant, aquí sí que volem fer èmfasi en això, que portem uns quants anys pagant diners de retorn de préstec que també ens ha complicat una miqueta la vida, per què no dir-ho. Pel que fa al romanent de tesoreria, que teòricament són els diners dels quals disposa l'Ajuntament extrapressupostaris, però que no vol dir que els tinguem a la caixa. Això és important. El 2011, com vam entrar a l'Ajuntament, el romanent era de 67.000 euros, ara mateix és de 440.000. D'acord? Bé, aquí hi ha una part important també, i permeteu que ho digui, penso, d'una bona gestió econòmica que s'ha fet des de l'equip de govern, i també, evidentment, que l'Estat no ens deixava gastar romanent, perquè abans feia una modificació de crèdit, la carregàvem tot el romanent i ja està. Ara mateix, la gent que tenia endeutament, com nosaltres, no podia gastar el romanent de tesoreria, per tant, si generàvem una miqueta de superàvit cada any, doncs ens anava el romanent, i això ha fet que en aquests 9 anys haguéssim pogut tindre 439, que, com dic, no els que els tinguem a la caixa, perquè hi ha coses que econòmicament tenen el seu curs, però és un bon número, no ens podem queixar en aquest sentit. I després, un terme que és l'execució pressupostària, això vol dir que nosaltres quan fem el pressupost preveiem gastar X, perquè sempre també hem sigut del pensament que en un ajuntament els diners estan per gastar, no per gastar a la caixa, i l'execució del pressupost del 2020 se'n va al 91,75%. És a dir, hem executat el 91% de les obres que teníem previstes o hem gastat el 91% de les partides que teníem previstes. Si bé ens agrada remarcar... Digues, això del romanent de tesoreria, tu pots explicar? Bueno, no ho he entès. Això que representa, que són aquests diners, els 439.000, són, entre cometes, benefici que hi ha hagut que no s'ha gastat? Superàvit, correcte. Superàvit del resultat pressupostari. És a dir, tu pressupostes 800.000 d'ingressos i 800.000 de despeses, acabes tenint 850.000 d'ingressos i 800 de despeses, i aquests 50.000 se'n van al romanent de tesoreria. No té per què estar a caixa. Ara mateix, aquests 439 a caixa potser en tenim uns 300, que mos els ventinarem tots. Aquest any els podem gastar. No aquest 2020,
2021 sinó el 2022, però la voluntat és aquest 2021 amortitzar la resta de crèdit que tenim, utilitzarem el romanent de tesoreria per amortitzar Per treure l'endeutament. Sí, els 175.000 euros d'endeutament que tenim, l'utilitzarem per la construcció d'un bloc de nínxols també aquest any i l'utilitzarem també per la compra de la finca de l'abocador que hi ha a dalt a la serra. Després, quan parlem de projectes de futur, ho explicaré. Aquests trets ens gastarem aproximadament uns 270.000 euros fent això, que és el topall per no quedar-nos sense res a la caixa, perquè una miqueta de romanent se podes retindre perquè quan tens un sustor doncs hi puguis fer front. El que sí que ens agrada remarcar és una miqueta també el que hem patit aquests anys de crisi econòmica les administracions públiques i sobretot les dels pobles petits. Us voy posar un parell d'exemples de coses que ens han anat passant perquè en siguem conscients. Una d'important, per exemple, és l'escola bressol. Les indemnitzacions pel canvi de model de gestió. El curs 17-18 es preveu una davallada important d'alumnes a l'escola bressol. L'Ajuntament tenia 2 treballadores pròpies treballant a l'escola bressol i, clar, la davallada d'alumnes fa que ens adherim a un pla pilot de la Generalitat per tal de que la Generalitat assumeixi la gestió de personal de l'escola bressol, el centre assumeixi la gestió pedagògica de l'escola bressol i l'Ajuntament pagui mitjançant un conveni els treballadors, d'acord? Però com que les 2 treballadores no hi ha cap que estigui a la borsa de personal, ens veiem obligats a fer-les fora i això vol dir que hem de pagar 21.000 euros d'indemnització, d'acord? Clar, pels nostres pressupostos 21.000 euros són molts. Partint de la base que aquest any en tenim 2.400 per invertir, doncs ara poseu que n'haguem de pagar 21.000 d'inversions, d'acord? I després pensem el més important i que ens agrada detallar. PUOSC, Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. Això són les subvencions que la Generalitat des de l'any 92 dona a tots els ajuntaments cada 4 anys per poder fer inversions, d'acord? Per fer el comparatiu he posat 8 anys de legislatura. Legislatura 2003-2007 i 2007-2011, 8 anys, Castellserà va rebre 877.000 euros per fer inversions. Nosaltres entrem el 2011 a l'Ajuntament, 11, 15, 15, 19, 0. De gairebé 1 milió d'euros a 0 euros. No és que ens estiguem queixant, estem expressant la realitat. És complicat gestionar econòmicament un municipi d'aquesta manera. Però ho hem fet encantats de la vida i ho tornaríem a fer. Però els números són clars. La Generalitat, com aquell que diu, va fer fallida, va abolir, des de l'any 92, que cada 4 anys sortien, va abolir totalment el PUOSC, hi va haver un intent de treure el 2013, però al final es van fer enrere. I podríem dir que han sigut els 8 pitjors anys pels municipis petits com el nostre, que ni tenim polígon industrial, ni tenim terme municipal, les taxes les tenim ajustades i no ens han arribat diners de la Generalitat. Per tant, complicat almenys ha sigut. D'altres coses, per exemple, una que dius, al final anar sumant de 20 en 20 se n'avança. Si recordeu, qui apuja l'IVA el seu dia és el senyor Rajoy quan entra a la Moncloa el 2011, per tant, passem d'un 16 a un 21%. Com us he comentat abans, l'Ajuntament es menja tot l'IVA, per tant, reduïm un 5% en tots aquells capítols que hi va l'IVA, sobretot el 2, com us comentava abans, de manteniments i despeses, d'acord? Per tant, significa que disposem també, a partir d'aquella pujada d'IVA, de 20.000 euros menys anuals per aquesta pujada del 5%. I un tema que ens va costar també molts diners a l'Ajuntament, que no l'he posat aquí però us l'explico, és el tema de les legalitzacions elèctriques. Ha canviat molt la normativa en poc temps, i fa 5 anys si havia de comprar una casa ningú se li demanava un certificat energètic. Això ha passat per les persones i també ens ha passat als ajuntaments. Nosaltres al seu dia vam prendre la decisió de treure tots els subministraments elèctrics d'Endesa, donar-los a una empresa catalana, donar-los a una empresa que tingués energia 100% verda. Per fer això vam tenir que fer els corresponents butlletins amb tots els subministraments. Què va passar? Doncs que gairebé cap dels equipaments municipals tenia la instal·lació elèctrica legalitzada. Els únics que tenien la instal·lació elèctrica legalitzada eren l'Ajuntament
i la Garuta, i les escoles, perdó, Ajuntament, Garuta i escoles. Nosaltres vam fer un projecte elèctric de les piscines i les modificacions. A la Panera no el vam fer, si us hi fixeu hi ha un cable verd que ve des de la Garuta, perquè aquí no hi ha comptador, vam tindre que donar de baixa l'escorxador, fer els projectes de legalització elèctrica de tot l'anomenat públic, i això ens va costar molts diners. El del pavelló no el vam fer perquè sabíem que havíem de fer obres i evidentment fer un projecte sobre una cosa que estan pobres doncs no ens convenia, no? Però són d'aquestes petites coses que hem anat fent, que no es veuen, que no són totxos, però que també fem molt a gust pensant en els que vindran després, que es puguin trobar les coses al seu lloc, que es puguin trobar les coses endreçades i que si quan aixequem un totxo hi hem de posar 10 euros més perquè quedi ben arreglat pensant en el futur, aquest sempre ha sigut la nostra manera de fer, pensar en el que vindrà després. Després, quines són les partides una miqueta que ens perjudiquen, perdoneu, més econòmicament a l'Ajuntament? Això són comptes tancats del 2020 que tenim aprovats ja per la Comissió de Comptes. La recollida de la brossa. Ingressos menys despeses, l'any 2020 menys 39.393. Això vol dir que del que paga la gent al que ens costa, l'Ajuntament hi posa 40.000 euros de la butxaca. Escola bressol, i aquí encara surt bé perquè hi ha els atrasos de les subvencions de la Generalitat. El que ens costa a nosaltres l'escola bressol, menys el que ens paguen els pares, menys la subvenció, 20.000 euros tindre l'escola bressol oberta. Mai ens plantejarem tancar l'escola bressol, hem de ser conscients que és un servei que costa uns diners. Subministrament d'aigua potable. El que ens costa l'aigua i el manteniment de la xarxa respecte al que paguen els veïns de Castellserà, menys 12.000. I els préstecs que hem pagat aquest any, 24.000 euros. Si deixem de banda els préstecs, amb taxes que s'haurien d'assumir des dels veïns de Castellserà, 72.000 euros, que podrien anar a arreglar totes les voreres que tenim malament, o a fer aquella inversió que fa dies que s'espera, o a fer d'altres coses. Això ens condiciona, i ens condiciona molt. Aquests són comptes del 2020 tancats, reals, números reals que també trobareu a la seu electrònica de l'Ajuntament. Com us he dit abans, aquest any el pressupost està una miqueta desdibuixat de l'habitual, perquè teníem diverses subvencions, però habitualment el pressupost de l'Ajuntament és això. Els ingressos dels impostos directes volten el 37%, un 21% de taxes i un 40% gràcies a les transferències corrents. Si no tenim subvencions, no arribem als 800.000 euros de pressupost. Aquest any estem al millor 300, Si no hi ha subvencions, estem sobre els 800.000 euros, encara no arribem de pressupost. Per tant, anem molt condicionats. I les despeses quines són? Doncs tenim un 27%, com us he dit abans, aproximadament un quart de les despeses és personal i un 55% amb despeses de béns corrents, manteniments, bàsicament. Inversions, un 10% de tot el pressupost. I aquí, si us hi fixeu, ja no hi he posat crèdit, ja no hi ha el passiu, entenem que l'any que ve no en tindrem, d'acord? Però perquè veiem que els diners dels que disposem per fer inversió a vegades venen molt condicionats, d'acord? Tot i això, tot i que el que us he acabat d'explicar, que sembla que s'acabi el món, nosaltres estem amb ganes. Estem amb ganes de continuar, estem amb ganes de fer coses, tenim moltes coses i molts projectes al cap. Us ho explicarem ara. Molts projectes que involucren totes les regidories, els regidors que tenim aquí, des de participació, a medi ambient, a sanitat, a agricultura, tots són projectes que hem anat pensant aquests darrers anys i moltes coses també venen de molts anys enrere. Un projecte no es fa d'un dia per l'altre. D'acord? Quins són aquests projectes? 21, 22 i 23. L'obertura de la residència, d'acord? Que és un tema que ha portat certa coseta, diguem-ho així, a nivell de poble, aquesta obertura de la residència. Si no l'hem obert abans, no és perquè no haguéssim volgut, perquè evidentment els ingressos que ens vindran benvinguts no haurien estat. Molt tontos hauria de ser perquè algú te la volgués obrir i no la volguessis obrir tu, amb el que et donen de diners.
La voluntat és obrir-la aquest any. Vam fer el concurs per la concessió. El concurs està adjudicat, l'empresa ha signat el contracte i estem treballant. I estem treballant entre els dos perquè una de les coses que diu el plec de clàusules és que l'Ajuntament ha d'entregar l'edifici totalment niquelau, per dir-ho d'alguna manera. I ens estem acabant d'arreglar certes cosetes i algunes també perquè depenen de com la gerència del centre farà la distribució. S'estan arreglant algunes cosetes. La voluntat era obrir-la al setembre, no crec que puguem al setembre, però sí que entre octubre i novembre de ben segur que la residència està oberta. Bàsicament perquè el plec deia que s'havia d'obrir el 2021, però evidentment si hi ha coses que depenen de nosaltres i que no hi arribem, doncs no hi arribarem. Com us he dit, construirem nínxols. Ho tenim previst i ho tenim projectat, perquè no badem, fem projectes. Pensem en el futur i seguim fent projectes de tot allò que pensem que pot ser necessari. Aquesta construcció de nínxols, 49.000 euros. Tenim un projecte aprovat per ple, a punt de licitar, amb la voluntat que abans d'acabar l'any estiguin construïts. Una part venuts, no els vendrem tots, perquè si ara la gent se mos queixa que no hi ha nínxols, construïm i els venem tots, el que no n'haurà comprat se'n queixarà que no n'hi ha. Llavors no té massa sentit, d'acord? Tot això anirà vinculat també a un nou reglament del cementiri municipal, que també farem una reunió per mirar que entre tots surti un reglament que ens pugui agradar, que ens serveixi i sobretot pensant en el futur, pensant en que no podem tindre més nínxols que gent al poble o més nínxols que cases, que han de ser una miqueta sostenibles i les construccions les hem de pensar tenint en compte que hi ha moltes altres més coses que actuar només en punts concrets, d'acord? Tenim també el projecte de pavimentació dels carrers de cementiri, un projecte aprovat, 33.000 euros, un projecte pel qual hem demanat una subvenció. Això vol dir que els carrers centrals del cementiri, la Creu, aniran pavimentats, per tant es traurà més bé les aigües, la gent amb caminadors, amb bastons, amb cadires de rodes podrà accedir molt millor a les zones dels nínxols i a més hi haurà una nova porta de servei mirant el cementiri de frente a la banda esquerra, que ens ha de permetre entrar també per treballar amb els arbres, que hi pugui haver qualsevol problema, però sobretot tenir una millor distribució a dintre del cementiri. La clausura de l'abocador de la Guixera. Com us he dit abans, tenim un projecte d'una neteja parcial, però estem treballant amb la clausura definitiva que esperem que arribi l'any que ve. S'està redactant el projecte per a aquesta clausura. Serà una inversió que vindrà des del Departament de Territori, que realitzarà infraestructures.cat, i que evidentment, quan sapiguem el que diu exactament el projecte, farem una reunió informativa per explicar-ho. Ho explicarem tot quan sapiguem exactament com anirà. El que sí que podem dir és que és una inversió que voltarà entre els 300 i els 500.000 euros, que fa molt temps que s'ha d'estar treballant, que per fer aquesta inversió l'Ajuntament ha de ser propietari de la finca, per això la comprem, i que cal agrair, penso, la implicació tant d'algun tècnic del departament com del grup de recerca Ladrell com també de la família Borja. Gràcies per posar les coses fàcils. Seguim també amb la substitució de canonades de fibrociment. Va ser una petició que es va fer aquí en una assemblea que vam fer. Ho vam agafar com a objectiu. Segurament no ho podem canviar tot, però tenim un projecte. Tenim un projecte de 30.500 euros fet, aprovat, una subvenció demanada i esperem que s'executi durant l'any que ve per canviar, sobretot la canonada general de l'avinguda Ensample B, per poder arribar a gairebé un 90% de tota la xarxa d'aigua potable en plàstic. A poc a poc anem fent a tot arreu. Urbanització carrer Cadí i Joan Benet. És un projecte que tenim fet, 136.797 euros, aprovat, i que volem fer amb contribucions especials aportades pels veïns i volem fer l'any que ve, perquè serveixi per desviar part del trànsit que ara mateix passa del carrer Llibertat i l'Avinguda Catalunya per aquella part de darreres de l'avinguda del carrer Joan Benet, d'acord? Molt important, que doni el tomb per l'avinguda de l'Esport, i també la part del carrer Cadí perquè tota aquella part peatonal que va al centre del poble des dels carrers Urgell i Flors d'Urgell estigui per fi arreglada a la part del centre del poble. També l'urbanització de la carretera de Penelles, projecte fet, projecte aprovat, 64.286 euros. Un projecte que el que pretén és dues coses bàsicament. Primera, millorar la imatge de l'entrada del municipi.
Després us presentarem un altre projecte i és important, perquè al final també és una mica d'orgull de poble, que les entrades estiguin ben arreglades. Aquesta urbanització pretén això, arreglar l'entrada per la part de Penelles i una part important també que és millorar la seguretat, els accessos de les piscines, el poliesportiu i la pista d'estiu. Són els dos objectius bàsics d'aquesta urbanització, que també la idea és fer-la amb contribucions especials aportades pels veïns al 50%. L'arranjament de les piscines municipals. Sabem que estan malament, les patim els regidors, les pateix l'alcalde i les pateixen tots els veïns i els nens que es tallen, que cauen, que es fan mal als genolls, ho sabem. Però per ara hem passat al davant d'altres prioritats, com pot ser tindre llum, com pot ser tindre aigua, o com poden ser coses bàsiques. Tenim un projecte de 70.000 euros aproximadament aprovat per l'anterior equip de govern, que mirarem de refer una miqueta, perquè hi havia molta rajola i volem una miqueta més d'herba, però ho treballarem. Esperem aconseguir una subvenció d'un pla de cooperació que sortirà pels anys 22-23. Treballarem un projecte al voltant dels 100.000 euros, amb la voluntat que abans de l'estiu de l'any que ve hi hagi les piscines noves fetes a Castellserà, traient tota la part de rajola, posant molta més herba i sobretot arreglant els vasos, la part de baix dels vasos, perquè ens està filtrant molta aigua i hauríem de mirar d'arranjar-ho una miqueta. La voluntat és aquesta. Més coses que farem. Que tenim en ment, perdó. Urbanitzacions de trams de carrers. Han parlat de dues urbanitzacions, però n'hi ha molts. Tenim molts carrers que estan per pavimentar, molts veïns que em truquen, que em venen a veure, que se'n queixen. Farem projectes, perquè no pots començar a fer una pavimentació sense fer un projecte. De la mateixa manera que tenim un projecte del carrer Miquel Martí i Pol, en farem un de l'entrada per la carretera de Creixens, un del carrer Girona, un del Francesc Macià, del Lluís Companys, i també un del carrer Nou i el carrer de l'Om. Carrers cèntrics, carrers on hi viu gent. La prioritat és aquesta. Donem prioritat primer als carrers on s'hi viu, donem prioritat als carrers que són darrere, donem prioritat als carrers que ens poden descongestionar el centre del municipi i després farem altres coses. Però, com tota la vida, és qüestió de prioritats. Però seguirem fent projectes, perquè l'important és això, un projecte al calaix, perquè quan surti una subvenció hi puguis anar, perquè tinguem pensat què és el que volem fer o deixar de fer. Millores del il·luminat públic. No podem parar de millorar l'il·luminat públic, que està molt malament. Ara portem 3 dies al carrer Urgell sense llum, per exemple. I ha passat al carrer Flors d'Urgell, a vegades passa al centre del poble, l'il·luminat està bastant malament, per no dir-ho. S'han anat fent operacions d'il·luminat, s'ha invertit molt en temes de LED, tenim ja aproximadament un 35-40% del municipi amb LED, però n'hem de posar més. L'aparcament del poliesportiu, si urbanitzem la carrera de Penelles, ens queda aquella part d'aparcament una miqueta malament. Per això tenim la banda del pavelló de Penelles, que hem negociat i estem negociant perquè pugui ser un futur aparcament per al poliesportiu. L'arranjament de camins amb àrea per ciclat. Es va fer el projecte del camí de Linyola, va funcionar molt bé, de la mateixa manera que any rere any des de la regidoria continuem arreglant els camins amb consens amb els pagesos. Volem fer un projecte potent d'àrea reciclat, al voltant de 100.000 euros que es puguin executar durant l'any que ve, subvencionat per l'Agència de Residus. També volem fer modificacions de la normativa del POU. No tot és posar totxos. També hi ha aquesta participació dels veïns i veïnes, hi ha les ganes de canviar coses, hi ha les ganes de que tot allò que sembla que no ens va massa bé, doncs ho puguem transformar en coses que ens vagin bé, d'acord? Tenim pensat modificar una part de la normativa del POU perquè ens faci la vida més fàcil, bàsicament. I aquí participarem tots, també. Farem jornades de participació. I també desenvoluparem el pla parcial urbanístic número 1, que és el que hi ha, diguem, entre el carrer, l'avinguda Doctor Borrell i el carrer Migdia, d'acord? Un desenvolupament important perquè l'Ajuntament hi té terrenys, perquè hi ha vinculats diversos espais que aniran destinats a equipament públic, i perquè ens han de permetre fer diverses coses, una de les quals seria un parc, zona verda a l'avinguda Doctor Borrell, de 30.000 metres quadrats, que quedi bé, maco, que la gent pugi per l'avinguda Doctor Borrell i en lloc de veure aquell descampat que qualsevol dia s'hi posa foc i es crema, veguin un parc on la gent de Castellserà pugui anar, pugui descansar, pugui berenar i pugui jugar. Tenim en marxa també el centre de difusió de la Serra d'Almenara, 39.264 euros, un projecte fet que ha de licitar la Diputació de Lleida,
cofinançat per Europa amb un projecte FEDER, Diputació de Lleida i l'Ajuntament de Castellserà. Això va aquí a la Garupa. Suposem que durant aquest any es podrà començar a tramitar. També la construcció de la pista de pàdel al costat del camp de futbol, aproximadament amb un cost de 20.000 euros. Com us he dit, la modificació del reglament del cementiri. Un projecte interessant, que no sempre tot ho pensa l'Ajuntament, també hi ha moltes coses que ens arriben de gent implicada, de gent que té ganes, de gent que vol participar. Castellserà posat guapo. Un projecte que volem que vegi la llum l'any que ve també i que sigui participatiu a finals d'aquest any, amb la voluntat de netejar una miqueta la cara al municipi de Castellserà. Volem que la gent ens digui com ho veuen, què volen, com podem millorar la imatge del nostre municipi, amb ajudes a particulars, amb bonificacions fiscals, amb projectes concrets. Volem que el nostre municipi es posi guapo, ens volem sentir orgullosos, que la gent que vingui li agradi i li agafi ganes de tornar. Perquè això podrà també, no només arreglar els que tenim, sinó pot ser important des de fora que ens fa falta tot. La neteja del pantà. Som conscients que l'aigua dels omplidors baixa bruta, som conscients que els filtres de la potabilitzadora no donen l'abast perquè passa alguna cosa a la captació, no a la de dalt, sinó a la captació de baix del pantà. Això és un projecte important, la voluntat és tirar-lo endavant abans de l'obertura del canal de l'any que ve, per Sant Josep, que obren el canal, poder tindre tot preparat perquè quan obren el canal ens puguem posar a netejar i a arreglar la captació. De manera que, a mesura que baixi aigua pel canal, ens pugui omplir els dipòsits a la potabilitzadora i d'aquesta manera puguem netejar i quan tot plegat acabi ens tornem a omplir el pantà i tornem a treballar bé. Perquè la gent que omple els tractors als omplidors de botes tingui l'aigua que es mereix i la potabilitzadora treballi amb un millor rendiment. I modificacions de la potabilitzadora, bàsicament per millorar el rendiment, per millorar la informació que rebem i per reduir els costos de manteniment. N'han fet molta inversió allà dalt, s'ha invertit gairebé 100.000 euros a la potabilitzadora aquests darrers 10 anys, però en podem invertir uns quants més. Pavimentacions de voreres de carrers urbanitzats, també tenim la memòria valorada feta, 31.425.000 euros per posar formigó a tots aquests carrers que un cop pavimentats vam deixar la vorera per fer. Som conscients que potser no és la millor imatge, però al seu dia ho fem, per reduir el cost, que la gent, perquè això també ho pagava la gent, pagués menys per tindre el carrer pavimentat, i dos, per crear, per facilitar la construcció de cases. Si tu quan has de fer una casa has de portar tots els serveis, si ja tens les clavegueres, el paviment i el portillo fet, només t'has de portar l'aigua i la llum i fer la vorera, és diferent que haver de pavimentar el carrer tot sol. La voluntat amb aquestes actuacions sempre ha sigut aquesta. Sabem que no és net, sabem que no és bonic, han fet una memòria valorada, està valorada en 31.425.000 euros, 31.425, i si podem, doncs l'executarem quan abans puguem. Igual que el Pump Track, aquest circuit per bicis, per patinets, que podem situar també al darrere del camp de futbol, junt a la pista de pàdel. L'arranjament dels accessos al consultori mèdic. Sabem que el consultori mèdic van fer l'ampliació, però aquells accessos estan una miqueta malament. Aquella vorera que està torta, aquell césped que no acaba de néixer. S'ha d'actuar, correcte. En som conscients, ho hem parlat i mirarem de fer una petita actuació que ens permeti tenir un accés al consultori digne. I sobretot aquesta redacció de projectes. Pensar en futur, planificar i que tot plegat tingui una seguida i que quan hi hagi alguna subvenció hi puguem accedir. Són els únics projectes que tenim en ment? No, en tenim molts més. És un resum. Són els més prioritaris? No, tampoc, no tenen per què ser els més prioritaris. N'hi ha uns quants que sí, tots aquells que tenim el projecte fet, no? Però estem oberts a proposicions, oberts a compartir objectius d'altres coses. El que volem és seguir treballant per fer de Castellserà el millor poble per viure-hi, el millor poble per créixer i el millor poble per morir. Res, fins aquí. Si teniu alguna pregunta o suggeriment al respecte, estarem encantats de respondre tant a la gent de la sala com a la gent que ens esteu seguint des de casa. Si hi ha alguna cosa, podeu escriure al xat. Gràcies. Déu-n'hi-do, 50 minuts.
És qualsevol tema o... Sí, qualsevol, estem oberts a qualsevol proposta. Te torno a dir el que t'havia comentat, això que durant la pandèmia va passar el tractor al remolc, ficant un líquid que jo pensava que era un desinfectant per al coronavirus. I me vas dir que no, que era l'herbicida que està... No, bueno. Sí. Vale. Bueno, aquí tenim el que no sé què vam dir, no me'n recordo què vam tirar. Aquí tens el tractorista. Aplicava jo. Aplicava jo. Era aigua oxigenada. Va, si aigua oxigenada. T'ho devia dir malament, perdona, perquè... Era aigua oxigenada però de composició molt elevada. Llavors, res. Bueno, ja no parlarem, perquè si el coronavirus es dedica a tirar herbicida a la vorera, no ho trobo lògic. No, correcte, no ens havíem d'entendre perquè sí que l'aplicació d'herbicida és una cosa que fem 3 vegades a l'any. Era una aplicació a la nit. Però... Era a la nit, això. No, era a la tarda. No sé, si a la tarda o matí, era de dia. De dia me vas apropar a la finestra i vas al camí i tal. No, si va passar el tractor era el tema aquest del Covid. Sí. I l'altre ho fem amb una manguera, però la zona del carrer de la Muralla no en tirem massa perquè no hi ha massa herba. I bueno, això, jo soc contrari a fumigar herbicida a qualsevol lloc, però dins del poble més encara. Per 4 males herbes que creixen a 4 esquerdes del terra, penso que mica en mica se van tapant aquestes esquerdes i ja no queden on ficar-se la terra, on ficar la semilla i la pluja fa créixer aquesta mala herba. Si se tapen les esquerdes, protegeixes la vorera, les façanes d'edificis i no posa aquí al terra. No, totalment... És un suggeriment que jo he fet quan he estat treballant ajudant a guassir al poble del voltant i no he aconseguit que aquesta dèria de sulfatar... Depèn de les zones és més complicat, depèn de les zones la veritat és que és més fàcil. En una zona com el carrer de la Muralla sí que ens és molt més fàcil, sí que quan fem les rondes del poble ens és una miqueta més complicat, però bueno, ho agafem ho entomem com a suggeriment, sense cap mena de problema. Aquí a Facebook hi ha una pregunta. Heu pensat en alguna solució transitòria per a aquelles voreres no acabades, per tal que puguem utilitzar-les els vianants? Totes les voreres que estan marcades de color verd des de fa 3 o 4 mesos esperen que arribin els paletes, que els tenim demats dels desmarts, 3 empreses diferents, perquè actuen les 3 empreses, com a cosa urgent, perquè com he dit aquest 2021 el plantegem com a un any de manteniment. I les voreres aquestes que li falta una rajola, el tros trencat, o el que sigui, que moltes estan marcades de color verd. El que és les voreres que estan per fer, que és aquest projecte d'aquesta memòria que tenim de 35.000 euros, si ho podem fer l'any que ve, la voluntat és fer-ho, perquè quan abans millor i passi a ser una prioritat. Però sí que no ho podem assegurar. Gràcies. Una mica més plena aquí. I que la carretera de Penelles hi ha un trànsit. I Hi ha molt estaria bé posar-s'hi un val. Sí, de fet, el pas elevat no ens el deixen posar des de la Diputació perquè no hi ha vorera a l'altre costat. Un cop realitzat aquesta urbanització de la carretera de Penelles, que conté una mitjana i una part important de pas de peatons, es preveu el projecte ha previst un ressalt per disminuir la velocitat. Passa molt de pressa i allí hi ha molt trànsit, quasi. Sí, a col·lecció d'això, la curva que agafa cap als bars, davant de l'Ajuntament, baixant, aquesta curva algun dia passarà. Sí, de fet el tema aquest dels aparcaments, tenim previst, també esperant els paletes, la situació de diferents pilones a llocs estratègics perquè no s'hi aparqui, de manera que sigui pugui ser una mica més fluid el trànsit, això sí. El tema de la circunvalació, per quin circunvalació? Has comentat que el trànsit del mig del poble, quin carrer és que havien de passar? La voluntat és que pugin per Sant Claver, girin al carrer Benet, fins a l'Avinguda de l'Esport. El Benet quin és? El Mocassi. El que ara no està asfaltat. Correcte. Sí.
I era una mica estret, allà l'entrada per als camions grans. Sí, és una mica estret. Haurem de mirar, segurament el que posaríem és unes marques perquè no s'hi pogués aparcar almenys durant els primers 15-20 metres i veure com se fa el giro allí, sobretot d'entrada, de sortida encara, però d'entrada sí que pot ser un pel·let complicat. Això sí que a vegades ho havíem parlat amb algun transportista i ens havia comentat que no era el millor carrer per entrar aquell. Però bueno, mirarem a veure com se fan els giros. Però ens hi podem trobar, això sí. Res més? No, les xarxes no. Bé, Yo tengo curiosidad para el tema del proyecto del McLaren, si para el museu. Sí. La idea és un projecte que s'inauguri l'any vinent, entre juny i setembre, i sí que, parlar-les bé, estem molt en contacte per aquest tema i la voluntat és poder presentar-lo a nivell de poble també. És una presentació per explicar-lo, la voluntat és que l'any que ve, entre juny i setembre, pugui veure. Tema els pisos de Montcassi, com està això? Bé. Hi havia moviment ara fa poc. Millorant, sí. Els pisos aquests són de la Sareb. Els pisos aquests són de la Sareb, del Banco Malo, que es diu. Allà temps nosaltres ens vam posar en contacte amb ells perquè fessin sobretot una neteja, perquè hi havia molt excrement de colom, va ser com vam tindre aquelles mini-ocupacions. Llavors van vindre, ho van netejar, ho van tapiar tot, no havien tornat a respirar, però ara sí que, pel que ens ha comentat la propietat immobiliària, com així que està fent els arranjaments, la voluntat és al setembre posar-los a venda o a lloguer. Això no està clar, però ara ja estan treballant, ens van donar el permís al seu dia i ara ja estan treballant per arreglar tot el que està malament i la voluntat és que puguin estar disponibles a partir del setembre. Saps quants metres tenen? Hi ha pisos que allí van dels 45 als 95 metres quadrats. El que vagi a 45 i algun dúplex de 90 o així. Això al cadastre ho podeu veure que és informació pública. I llavors no podem tindre un problema si tenim la sort que s'ocupen tots amb Sí. un carrer... Tindrem un problema greu allí. Sí que ho acabem convertint aquells pisos en un lloc de força activitat i per tant de força vehicles i volem que sigui la ronda de pas de camions. Sí, ens ajunten moltes coses, això és veritat. No sé si és cert o no, teòricament la rotonda no era l'entrada al poble, la zona de les Novedades. Allí hi ha una rotonda, Sí, no? però no està prevista al pla urbanístic, està marcada. O sigui, quan es legislava el pla urbanístic el 2013, es preveu un creixement molt gran, amb una rotonda a Cal Morgades, una rotonda al Reguer, aquí a Cal Tarragona, i una altra rotonda entre Cal Trompeta i Casa del Montaner. Aquestes tres rotondes que fan una ronda en forma de copa. I per aquí, per un costat Puja i per l'altre també pel costat de la cooperativa i pel darrere dels carrers Urgell i Flors d'Urgell. Això es preveu al pla urbanístic. Quan es va a urbanisme per aprovar aquest pla urbanístic, com que el pla territorial de Ponent no deixa créixer tant als municipis com el nostre, on no hi ha hagut creixement urbanístic, el que fan és retallar. Llavors, un cop retallat, el dibuix queda posat però no queda escrita normativa. I l'única rotonda que queda planificada al pla urbanístic és la de Cal Tarragona, a l'entrada per Penelles. Allà hi ha una rotonda planificada. La de baix, de Cal Morgades, i la de la carretera de Preixens són dues rotondes que queden dibuixades en línia discontínua, però que normativament no estan al pla urbanístic, i de fet la idea que portàvem és esborrar-les del plano, perquè no estan a normativa, bàsicament perquè totes aquelles actuacions que s'han de fer a la zona on hi ha una ronda, ara mateix necessiten un professional d'urbanisme perquè està marcat al plano, però no està marcat a la normativa. I llavors, parlant amb l'encarregat d'urbanisme, em va dir que el millor potser seria desdibuixar-les, si no estan a normativa, i al seu dia ja veuríem com ho fem. Perquè es preveu un creixement molt gran urbanísticament i no ens coneix. Està gran pregunta. Els senyals per prohibir circulació de camions als carrers que no han de circular? Tenim comprats 4 senyals pels carrers Urgell i Flors d'Urgell
que estan a l'espera també de que vinguin els paletes i els puguin col·locar. Preveiem totes aquestes coses que puguen estar realitzades abans d'acabar l'any segur, i si pot ser abans del 15 de setembre. Estem apretant a les empreses, ja ho he dit però ho torno a dir, 3 empreses d'aquí al poble que des del març que estan autoritzades a vindre una setmana per fer tot aquest tipus de reparacions a les voreres, col·locació de senyals, les 4 senyals del carrer Urgell i Flors d'Urgell, diverses pilones noves i algunes reparacions de pilones que estan fetes malbé a diversos espais del municipi, l'entrada també, per exemple, a les escoles, és una cosa que també queda feta abans de començar, d'acord? Però, clar, el personal de l'Ajuntament no ens dona, portem des del febrer amb una persona a la brigada perquè l'altra està de baixa, s'ha fet el concurs, dilluns començarà la nova, però evidentment venen vacances, amb 2 persones no donem l'abast, i la voluntat és tot això subcontractar-ho i que vingui una empresa de fora a fer-ho, i esperem que sigui la major veritat possible. Evidentment tothom té feina i no és criticable, però si esteu esperant paletes suposo que sabeu com va l'assumpte. Res més? Doncs gràcies. Moltes gràcies als que esteu aquí, moltes gràcies als que ens heu seguit de casa i... Com us he comentat, tenim moltes coses en ment, moltes de les quals seran en processos participatius, com aquest projecte que Castellserà Posa Guapo, com més informació sobre el tema de bonificacions d'impostos que s'han previst per aquest any, que encara no us hem explicat, temes d'obres, amb la modificació de la normativa del POUM, totes aquestes coses. A mesura que vagin sortint, la voluntat és cada 2-3 mesos que ens puguem trobar, que puguem parlar no només d'allò, sinó de totes aquelles coses que us vinguin de gust. Sabem que ens podeu trobar pel carrer, que ens podem ficar a l'Ajuntament, que ens podem trucar, escriure un WhatsApp, qualsevol cosa, perquè ho feu i ho feu molt sovint, i encantats de la vida de respondre. Però bueno, la voluntat és que ens puguem anar trobant i que aquesta segona part de la legislatura, doncs, entre tots, acabem de fer de Castellserà el poble que volem. Una pregunta, Marcel. Digues. Ja que s'han de fer les inversions a la potabilitzadora, fora possible que l'aigua es pugui beure? Aquí hi ha cases de tot. Te diré que hi ha cases que quan no hi havia la potabilitzadora bevien aigua dels dipòsits, i que cases que des que hi ha la potabilitzadora abans no bevien i ara en beuen, i cases que és al revés. Nosaltres ens fan anàlisis cada mes i tenim els informes com tal, l'aigua és apta per al consum. A partir d'aquí, a gustos, no hi puc fer més. Jo crec que es passen a folclor, suposo que per allà de fer, però... El que sí que pot ser és que, sent la part més alta del municipi, hi hagi un percentatge més de cloro que la gent del carrer se'n va bé. Això podria ser, això costa molt de regular. Igual, de la mateixa manera que quan es talla l'aigua, els primers a quedar-vos sense sou els de la part nord i sou els últims a rebre quan es torna a posar l'aigua, en canvi els de la part sud a la primera ja en tenen, doncs això suposo que és un tema de xarxa.